Cansats de les tasques domèstiques? A la meva fixa de Kitchen veiem a Martha Rosler en qualitat de presentadora d'un programa de cuina. Ell agafa els estris que s'utilitzen per cuinar i els anomena acompanyant-los d'un gest que cada vegada es va tornar més agressiu. Amb aquest alfabet culinari, ella es vol fer reflexionar sobre les tasques invisibles de la llar i el rol tradicional de les dones a la societat. Es tracta d'una performance que va ser enregistrada l'any 1975, però que ens presenta una problemàtica que malauradament segueix vigent.